Gràcies, senyor president. Senyor president, avui la pregunta de compromís versarà sobre un aspecte que afecta els pressupostos de 2007, que afecta recursos per a millorar la vida dels valencians i les valencianes i no és una altra que les mesures de lluita contra el frau fiscal. Així en parla moltes vegades de que el problema no és la despesa, sinó que són els ingressos. Per cert, si parlem d'ingressos, i així la senyora Bonís també ha parlat d'ingressos abans, estaria bé que el Partit Popular fera ús de la seva bona voluntat, perquè això que diu vostè, quan és la frase esta de comptes clars, amistats llargues, o comptes clars, amistats llargues, no? Estaria bé que el Partit Popular pagara la factura de la Ciutat de les Arts i de les Ciències i que pagara també la factura de Fira València. Així també tindríem més ingressos per a fer front al finançament local. Però abans també teníem un problema de comissions i de corrupció, que però afortunadament la ciutadania valenciana va decidir que el govern de tots a la càrcel passara a l'oposició. I aquest problema d'ingressos del que li parlava té molts fronts. El primer i principal i fonamental és el sistema de finançament injust. No vaig estendre'm perquè ja hem parlat moltes vegades d'esta qüestió en aquestes corts, acaba de parlar ara mateixa. Rebem menys del que necessitem per a executar les nostres competències. Paguem com a rics, però som un territori empobrit per les nefastes polítiques que durant dècades han fet els governs anteriors. El segon front és la reforma tributària. I ja tenim sobre la taula una proposta, la del seu Consell, en la línia d'allò que necessitem, generar més ingressos de la manera més justa, que qui més té hagi de contribuir més a la qualitat de vida dels valencians i les valencianes. Perquè és de justícia i és de sentit comú. Perquè, senyor president, entre la ciutadania existeix la sensació estesa, en bona part d'aquesta ciutadania, de que sempre són els mateixos els que paguen els impostos. I el pitjor de tot és que aquesta sensació té part de realitat, perquè com no va tindre part de realitat quan el govern a Madrid s'aproven amnisties fiscals per a grans defraudadors, per a grans fortunes que tenen els seus recursos en paradisos fiscals sense declarar? Com no va tindre aquesta sensació els ciutadans quan escolten a tota una advocada de l'Estat dient que la famosa frase "Hacienda somos todos" és solo un eslògan publicitari? Com no van a pensar això a la ciutadania? I davant d'això, què pensen els autònoms que es desllomen per a pagar l'IVA a final de mes? O els treballadors en nòmina que paguen religiosament les seues contribucions al benestar de tots els valencians i valencianes? Així, no estem en el debat clàssic entre els partits liberals que volen menys despeses i una administració limitada, o els partits que volen més inversió pública com els països més avançats. No, no estem parlant d'això. Estem parlant d'un debat més de base. Els diners públics han d'anar a rescatar empreses d'amiguets o han d'anar a finançar amb microcrèdits a xicotetes i mitjanes empreses? Els diners públics han d'anar a inflar casos de manipulació com el de Canal 9 o a reactivar tot el sector audiovisual valencià d'una forma sostenible i amb criteris de servei públic? Els diners públics han d'anar a sobrecostos i 3% en la construcció de col·legis o han d'anar a eliminar els barracons? No és un debat sobre intervencionisme o no, és un debat entre mangarrufisme i bona gestió. I aquest debat és el debat de fons quan parlem de la despesa i és el mateix debat quan parlem dels ingressos. Ahir també hi ha un debat de base, el debat de partida que passa per la bona gestió. I aquesta bona gestió sí o sí passa per la lluita clara i evident contra el frau fiscal. Bona gestió, per exemple, senyor president, és recuperar més de 2 milions d'euros de defraudadors amb un senzill creuament de dades. Bona gestió, senyor president, és recuperar, augmentar en més de 24 milions l'impost de successions. I bona gestió, senyor president, és enfortir l'Institut Valencià d'Administració Tributària per a continuar treballant en aquesta línia. Per tant, enhorabona, senyor conseller. I una suggerència, senyor president. Vostè sap que als Estats Units, que ara està molt de moda, quan la CIA detén algun hacker o el FBI detén algun hacker, no solen enviar-lo a la presó. El que solen fer és contratar-lo perquè sap sobre tot això, no? Per tant, senyor president, jo li suggerís, i ja que la senyora Bonís està molt col·laboradora, que contrati gent del Partit Popular per a que l'ajudi a lluitar contra el frau i la corrupció, perquè són els millors experts que tenim al nostre país. Senyor president, mangarrufes o bona gestió? Eixe és el debat que tenim avui ací. Alguns i algunes venen ací i parlen de liberalisme britànic i de conceptes grandiloquents, però sap què passa? Que per als valencians, quan venen des del govern de tots a la càrcel i ens parlen de liberalisme, ens tirem la mà a la butxaca. Liberalisme com el de Zaplana? Liberalisme com el del senyor Camps?
Senyor president, tots sabem, la majoria de valencians sabem, que hem patit un sistema injust, un sistema pensat per a fer rics, els més rics, a costa del benestar de tots els valencians i les valencianes. I per això n'hi ha que anar al compte quan algú ve així de liberal, perquè després de la terra mítica, Calatrava, Fira València, Ciexa, Balmor, que ara està de moda, Bancaixa, Alacamp, les ITBs, després de Zaplana, de Camps, d'Olives, de Rus, de Caturla, de Ripoll, de Fabra, després de Brugal, de Gürtel o de Taula, després d'això queda clar que per a la dreta valenciana el liberalisme són els padres. Per sort, ara tenim un govern diferent, un govern que ha acabat amb les mangarrufes del govern de tots a la càrcel. Ara es lluita per la màxima eficiència en la despesa, ara es lluita per la màxima justícia en els ingressos, perquè això sí o sí ha de ser el que ha de fer el govern de València, que tot el món pague, també els poderosos, també les grans fortunes, i per això, senyor president, li pregunte quines són les mesures del Consell per a lluitar contra el frau fiscal. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Ferri.